était une fille tout en talons aiguilles. Il était une fille tout en talons aiguilles. Hola, molt bon dia, benvinguts des del Raval de Montserrat. Hola, mira quina claca. Molt bé, molt bé. Estem aquí en directe al Raval de Montserrat, els de Canal Terrassa, per oferir doncs, un programa especial de Sant Jordi. Tenim moltes sorpreses preparades fins a les dues. De fet, durant tot el dia, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal de Terrassa us oferirem doncs, programació especial. No desvetllaré massa cosa del que tenim avui, quedeu-vos pendents a la pantalla, però també us diré que vingueu cap aquí al Raval de Montserrat, on moltíssima gent ja està aquí acostant-se. Hola, què tal? Saludeu, saludeu, que us veuran els de casa. Hola, què tal? Tot bé? Sí, no? Veig alguns amb roses, alguns amb llibres, alguns amb roses i llibres, però nosaltres el cas és que també tenim llibres i roses per regalar i també recomanacions que farem de llibres. Seguim en directe aquí al Raval de Montserrat amb l'especial de Canal Terrassa per Sant Jordi, amb la Marta Martí i la Maria Gental. Què tal, com estem? Molt bé. De nou, molt bé. Benvingudes i que guapes que esteu. Gràcies. Eh? Us he de dir, gràcies. Són les roses d'aquest Sant Jordi. Oh! Oh. Ara feu-me quedar bé i feu la secció bé, perquè si no... Sí, aviam, ho intentarem. Cada any ens venen a fer recomanacions de llibres per a diferents edats, tant infantils com juvenils, com per adults, com per tota la família, de fet, no? Però clar, la Marta Martí sempre hi ha pels més menuts, sempre pensant en els més menuts, eh que sí? Sí. No sé per què et fas cara de Yolanda. No sé per què et... Oi que sí? Maria, sí o no? Fa cara de... Ho havia de dir, ho havia de dir, és igual. Cantaré, al no, final. No, que la saps, la cançó? Clar. Bé, va, ensenyem aquesta primera recomanació. Molt bé, mira, vinga. Comencem amb els més petitons de la casa, de 0 a 3 anys. L'Elmer i el temps. Que es comencin a enganxar la lectura. Exacte. Eh? Molt bé. Són llibres durs, que no es fan malbé, perquè tan petitons, si són de paper, de seguida sí, es fan malbé. Sí, sí. I aquesta és una nova història de l'Elmer. De l'Elmer en tenim moltes, doncs aquesta ha sortit ara fa molt poquet i us la recomano. Molt bé. Passa bé, no? Passa molt bé. Com acaba? Com acaba? No t'ho dic. Home, estaria bé que expliquessis al final, també. No, perquè llavors els nens, què? És un spoiler. Claro. Molt bé, molt bé. Tant si plou com si fa sol, l'Elmer sempre troba la manera de divertir-se. Sí, és un elefant molt divertit. Molt bé. Què més, què més? Vale. Oi, aquest. Ui. Oi, aquest. Aquest es va presentar ara fa poc a la sí, Biblioteca Central. Sí, el vam presentar el dia 10 d'abril. Va venir l'autor, el Jordi Palet, perquè és terrassenc. Des d'aquí una salutació a Jordi Palet. Sí, i un petó molt fort. Bueno, això tu. Bueno. Jo no li faré. Jo sí. Home, però Jordi Palet, a més, es dedica a l'espectacle, sí. amb el tema infantil, amb els Ferrés Brothers. És un tio... Com Déu mana. Ja porta... Té taules, té taules. Té taules, té taules. Doncs ara s'ha atrevit a fer un conte. Bueno, és un conte que hi ha 5 contes a dins i la veritat es diu, bueno, m'han donat carbasses i és divertidíssim. Són com les històries clàssiques de prínceps i princeses, però ell hi ha posat una mica de història esbojarrada. Ah, sí? I la veritat és que com que els nens se les coneixen totes, els hi fa molta gràcia perquè de cop i volta ho canvia i ho canvia d'una manera molt divertida. Capgira, no? Capgira la història. Sí, I a més, si vols... L'història que t'esperes al final, ell capgira. La capgira. I el pobre príncep... Sí. Sempre surt perdent. Home, alguna vegada les dones havien de guanyar, no? Sempre ens toca rebre el... És que quina gràcia, això, eh? Quina gràcia. Per cert, hi ha sang i fetge, com a tu t'agrada? Perquè la Marta Martí fa recomanacions a nens, amb contes de sang i fetge. Una mica. És veritat o no? No. Ah, no, bueno, clar. Què diràs tu? Què vols que digui? Sí, sí. Sempre fa recomanacions de sang i fetge. En aquest no, eh? En aquest una miqueta. Aquí només rebem els prínceps. Ah, sí, miqueta, ja sang i fetge. Una miqueta, bueno, sang no, però una mica de desfeta sí. Bueno, deixa't estar, perquè Sant Jordi, la llegenda, hi ha sang. I allà maten el drac. A més, l'alimenten amb noies, no? La llegenda explica que l'alimenten amb noies, que per cert, d'aquí una estona et donarem a conèixer la llegenda real de Sant Jordi, perquè s'explica que la història que tots sabem, però desmentirem aquests fets. Ah, sí? Sí. L'estem explicant malament, aquesta llegenda. Oh. D'aquí una estona ho explicarem. Vale. Va, què més, què més? Molt, mira, un altre, per ja més grandets, a partir de 10 anys. El petó de Lili Marlén. Oh, aquest és tendre. Aquest és molt tendre, és emotiu, és d'en Pep Molís, que també és un escriptor que va estar treballant un temps a Terrassa, però és de Manresa. Bueno, de fet és de Manlleu, però viu a Manresa. I, bueno, és la història d'un nen que té moltes pors, sempre viu com espruït,
y gracias a la amistad que estableix amb un señor gran que es fotógrafo, sí, poco a poco anirá creciendo personalmente. Ah. Está muy chulo. Molt bé, fantàstic. Lo recomano. Sí, a més, si porta el nom de Pep Molist, és recomanació 100% segura. Una lectura ideal. Molt bé. I ja, per acabar, pels joves... El gruix, ja ho dius, no? Ja, sí. També pels joves. Sí. Tota la veritat dins meu. Aquesta és una història molt original, és una història per joves que... Bueno, és la, bueno, la història de dues noies que de cop i volta un dia desapareixen del poble on viuen i al cap de 2 anys una torna sense parlar i mutilada. Veus? Ja us ho he dit? Oh. No, és que... Sí, al final veus? Tenies raó. Veus? Que ja, ella ja busca aquí Quanta la cosa. Sang. Però és el que ens agrada. Molt, ens encanta. Ens encanta això, el morbo. Sí, sí. Bueno, total, que la Judit, que és la protagonista, torna al poble sí. sense parlar sí. i a més la gent la repudia, no vol saber res d'ella i ha de mal viure en el poble on havia nascut. Però després passen unes coses... Quines? No t'ho diré, Ah, home, és que ens deixes si aquí dic... amb els llavis. Clar, d'això es tracta. Ah, bueno. D'això es tracta que tingueu ganes d'agafar-lo, de veritat. Com original, com n'hi ha pocs. Fa temps que no llegiu un llibre juvenil tan original. Ostres, ara ens ha donat ganes, encara més ganes, de llegir-lo. Molt bé, Marta, doncs moltes gràcies. Què més, què més? A mi em toca ara dolç. Ara toca tu, Maria. Però primer dues coses. Aviam, digues. Va. Primer de tot, felicitar la Biblioteca del Districte 4, que avui fa 7 anys. Molt bé, felicitats. Felicitats, Biblioteca. Bravo. Un aplaudiment, sisplau. Molt Gràcies, bé. Gràcies, en nom d'ells i de totes les xarxes, clar. Molt bé. I, segon, totes aquestes recomanacions... Sí. Home, és el que toca. Totes aquestes recomanacions que estem fent estan en el nostre blog, el Bitter, Biblioteques de Terrassa. Són novetats de Sant Jordi i les trobareu allà, a part dels llibres a les biblioteques. Esclar. Molt bé. Ara sí, ja puc començar. Molt bé, ja pots iniciar. Sí, sí. M'ho faig jo sola tot. No, alerta les recomanacions a la Maria. Són 3 d'adults, un còmic, un de divulgació científica i una novel·la. Divulgació científica. Somos nuestro cerebro, de Dick Swab. És un neuròleg neerlandès que ha escrit aquest llibre amb més de 400.000 exemplars venuts, traduïts en 10 idiomes. Ha esdevingut el gran manual de neurociència, però neurociència divulgativa. És a dir, llegeixo jo i l'entenc i no sóc científica i en aquest nivell. No? Per tant, ell diu aquí al darrere, la història de la nostra vida és la història del nostre cervell. Això és d'agrair, que es pugui entendre. Sí, molt recomanable, moltes vendes, i que un best-seller sigui un llibre de ciència, doncs està molt bé. A més, et pots fer el xulo, no? De dir, no, m'estic llegint un llibre de ciència, no? De neurociència. Neurociència. Després un còmic fantàstic, amb un bagatge cultural al darrere brutal, històric. Recordareu l'any 79, no recordareu perquè no hi éreu, però sí que ho heu llegit en els llibres d'història, que el 79 després de Cris... No hi era, però ho he llegit. El 79 després de Cris... Després de Cris no hi era. No. El més gran, però no tant. Va esclatar el volcà que va enterrar Pompeia i va enterrar altres poblacions de Nàpols, aquella zona, no? Doncs això és el diàleg entre dues persones d'aquella època just abans que esclati el Vesuvi. I doncs és aquesta població que es diu Los Papiros i que citen doncs, a Epicuro i arrel d'unes excavacions de l'any 1700 que van trobar tota una biblioteca enterrada a la zona de papirs d'Epicur. I és doncs, això un diàleg senzillíssim entre dues persones, però de molta profunditat, filosòfic, i els llegeix en un pim-pam. I al final surten cartes de papirs que es van trobar, d'Epicuro. Són llibres que trobareu a qualsevol biblioteca, ara en aquests moments. Però igualment doncs, són recomanacions central, que també podeu comprar a les paradetes. A qualsevol que de les paradetes dels llibreters que estan aquí posats. Clar que sí. I tant. Nosaltres els comprem per posar-los a les biblioteques, per tant. I alerta sí. L'última recomanació Aquesta de la Maria. Aquesta me l'he guardat, molt especial. Per què molt especial? Perquè m'he trobat l'autor aquí a maquillatge molt fort. I l'he reconegut per la contraportada perquè no tenia el gust de conèixer. Molt fort. Jo venia a recomanar L'home dels ulls grisos d'un autor nostre terrassenc que coneixereu després, l'Antoni López Massó. Un autor novell. Novell perquè novell. Ha publicat de nou, és el primer llibre que fa, però no novell en quant a la seva maduresa.
un home que s'ha posat a escriure quan ha tingut 70 anys i que li ha sortit molt, molt recatat bé. Ha fet el Premi Carlemany l'any 2013. És una novel·la policíaca que enganxa de seguida i és la història del Pere, un voluntari d'oncologia. Ara no escoltis, Antoni, però saps què farem? No. Intentaré burxar-lo, a veure si m'explica que sé que està escrivint la segona novel·la. Això no ho ha dit a mi encara. Ah. No sé si la té acabada, però ja ho burxaré. De moment ja el tenim lligat, que el dia 6 de maig anirà a la Biblioteca del Districte 4 a parlar del llibre i el farà un club de lectura. Per tant, ja l'hem enganxat pel primer i l'enganxarem pel següent. Doncs aquí uns minuts el tindrem aquí. Doncs la història que explica d'en Pere, un voluntari un voluntari de... d'un sistema d'ajuda en els malalts de càncer, i d'aquí extreu una història d'una de les persones que ajuda i que cuida. Uh-huh. I és policíaca i molt intrigant, està molt bé. A més, entre barreja realitat i ficció, sí. Vull dir que està molt bé, i sí. En tenim moltes ganes que sortís editat, i a més l'Antoni estarà signant, després en parlarem. Però escolteu, Maria, Marta, un any més, moltíssimes gràcies per ser aquí. A vosaltres. I escolteu una cosa, a banda del llibre La Rosa, sabeu que també hi ha pastissos i el pa de Sant Jordi, ho sabeu això o no? N'esteu al corrent? Heu de dir que no. No n'està al corrent. Home, doncs va bé, perquè ara veurem unes imatges, un reportatge que tenim per veure doncs, on es poden comprar aquests pastissos, aquests pans, que ja sabeu que es compren a les pastisseries. Sabeu què és una pastisseria? No. Molt bé, ara aneu bé. Mireu aquest reportatge i us posareu al dia, no com elles, que no ho estan. Gràcies, eh? Mireu. La coneguda i famosa llegenda del cavaller, la princesa i el drac s'encarrega i es val cada any de fer arribar roses a tothom. Coincidint amb la Diada del Llibre, que celebra el naixement del dramaturg Shakespeare, els llibreters s'ocupen d'omplir els carrers de llibres i que la gent pugui gaudir de la lectura. I des de fa uns anys, els forners són els encarregats de posar un toc dolç aquest dia amb els pastissos, les galetes i el pa de Sant Jordi. Amb el temps just per pair la mona, els pastissers de Terrassa ja preparen les primeres fornades d'aquests populars dolços. El pa de Sant Jordi és un pa de nous, de festes, molt típic a la província de Barcelona. Té forma de pa de pagès, amb la particularitat d'estar enriquit amb formatge i sobrassada, de manera que en tallar les llesques, aquestes queden amb el dibuix de les quatre barres catalanes. Però el pa de Sant Jordi no estarà sol als aparadors dels forns durant la diada. El pastís i les galetes de Sant Jordi seran els encarregats d'acompanyar-lo. El pastís és un pastís de nata, trufa i ema, i el que fem és fer-li la forma de llibre, tant pot ser oberta com tancat, com si fos un llibre tancat, i l'adornem amb roses o una mica de roses i una mica de xocolata posant Sant Jordi. Les galetes són galetes de mantega, tipus pasta seca, una mica busquem els colors de la senyera de... Aquests productes el que volen és, a part de servir com a complement del llibre i la rosa, potenciar tot el tema de la diada. Però en el context en què ens trobem és més que evident que a la gent li costa gastar-se diners en aquestes coses i més aquest any quan encara tenim el gust de la mona a la boca. Així, després de les escasses vendes dels dos darrers anys, els forners de Terrassa es preparen per fer front a la diada d'aquest 2014, una diada en la que, malgrat la crisi, esperen, si més no, mantenir els resultats dels anys anteriors. Seguim en directe al Raval de Montserrat amb aquest especial de Sant Jordi. No sé si sentiu l'ambient, però cada cop hi ha més gent aquí, escoles, gent de totes les edats que es va acostant cap aquí. També us podeu acostar aquí al set de Canal Terrassa Vallès, que d'aquí una estona regalarem llibres, gentilesa del cau ple de lletres de la Casa del Llibre, que ja sabeu que està al carrer Cremat número 15. També regalarem roses, gentilesa d'Art Verd, que està al carrer Cardaire número 11. Espai Cid, que ens ha cedit aquest sofà fantàstic i aquesta gespa que tenim aquí artificial. Llumi també doncs ens ajudarà a sortejar doncs una ampolla de vi fantàstica que tenim aquí i una rosa de xocolata. Llumi està al carrer Colom 78. I a més, que sapigueu, que també tenim un sorteig entre mans gràcies a l'Hotel La Mola, el Double Three by Hilton Hotel Conference La Mola. És un sorteig on hi ha un sopar per dues persones més nit d'allotjament per dues persones amb esmorzar inclòs, més circuit spa per dues persones, més sessió d'Alpha Share, que això és molt xulo, que és una mena de càpsula que et poses allà i ja queda rebentat, és a dir, que t'adorms allà i despertes ja fins l'any que ve. O sigui, queda relaxat més no poder. De fet, diuen que quan fas totes aquestes sessions a l'Hotel La Mola, surts
que no saps ni com et dius, de lo desconnectat que surts d'allà. Doncs bé, si algú vol aquest premi tan valuós i tan fantàstic, simplement ha d'omplir una butlleta que trobarà per aquí el nostre set, per aquí a la vora. Mira, aquí tenim butlletes que les podeu omplir i podreu entrar en aquest sorteig de l'Hotel La Mola. De debò que val molt, molt la pena. Jo, si pogués, participaré, ja us ho dic. Però, mentrestant aneu omplint butlletes i us aneu acostant aquí al set de Canal Terrassa Vallès, vull que doncs, rebem amb un fort aplaudiment els que estiguem aquí a l'Antoni López Massó, autor del llibre L'home dels ulls grisos. Antoni, què tal, com estàs? Benvingut. Molt bé, què tal? Benvingut, encantat, encantat d'estar amb vosaltres. Escolta, hem parlat molt de tu amb la Maria Gental i la Marta Martí. Ho he vist, l'he vist. Som fans teves, com molts fans que també han anat sorgint a mesura doncs, que han anat llegint el teu llibre. Clar, ara t'has trobat opinions de tots els gustos i colors. Com et sents al ser la teva primera novel·la que hagi sortit a la llum i a més que doncs, ja tinguis lectors que han donat la seva opinió? Bé, de moment, la majoria d'opinions que jo he rebut són agradables, són encoratjadores, per animar-me a fer més coses, a la gent els ha agradat i això sol ja m'omple de goig i de felicitat a mi. Primera novel·la que treus, novel·la que rep premi, Premi Carlemany, uns premis que s'otorguen a Andorra. Clar, tot això va passar sense voler, pràcticament. Això ho hem d'explicar, perquè l'Antoni, clar, de tota la vida que ha treballat, no? un bon dia jubila, no? de la feina i diu, calla tu, doncs mira, em dedicaré a escriure, que sempre és una passió que has tingut. Bé, sí, més que escriure, la lectura. La lectura, bàsicament. Lectura. Mm-hmm. Llavors, vull dir, al sortir l'oportunitat, la idea de fer el voluntariat i de trobar un cas molt singular que em va donar peu i em va frapar molt a començar aquesta història, o sigui, comencem d'un punt real i llavors, esclar, el vaig anar novel·lant tan bé com vaig saber i ha sortit així. Que voluntari do con lliga, i a més, clar, en allà, ho hem parlat moltes vegades, sentint testimonis realment esgarrifosos que posen la pell de gallina, que molts de nosaltres doncs, ens hi hauríem d'acostar, si més no, per comprovar i viure aquesta experiència, no? Sí, jo penso que és veritat. Qualsevol persona que no hagi fet i vulgui fer un voluntariat i es prepari per fer el voluntariat d'aquest tipus, és una universitat fantàstica, vull dir, aprens molt més del que tu puguis aportar. Segurament, vull dir, segur, t'enriqueixes molt més del que tu pots aportar a les persones aquestes, aprens moltíssim. I Antoni, no era arriscat fer una novel·la basant-te en un cas real? És a dir, barrejant realitat i ficció amb un cas que gairebé no necessitava ficció? Bé, és clar, jo el que primer que vaig intentar fer i procurar-ho fer era, a veure, guardar l'anonimat de la persona aquesta, vull dir, tal com jo havia parlat amb ell i tal. Llavors, a partir d'aquí, d'unes dades reals, jo les vaig embolicar d'una forma que em va semblar a mi la millor manera possible, vull dir, en aquell moment. I vaig anar-hi buscant la fórmula de poder lligar les veritats amb les imaginacions de l'autor. I tot plegat vam fer aquesta mena de garbuix que ha sortit de poti, eh? Exacte. Aquesta persona, evidentment, està al corrent de què vas escriure el llibre? No, es va morir fa temps. No, dic, però n'estava al corrent de què volies escriure el llibre? No, és que ni, no estava al corrent ni jo, perquè vull dir, va ser una cosa que va ser, vull dir, anys després que jo vaig... o sigui, hi ha un cas d'aquells que et va donar voltes al cap i penses, ostres, si fossis capaç de posar-ho en un paper, però no pensant mai a fer una novel·la, fer un resum per mi, pels companys, inclús voluntaris i això, que deia, ostres, si poguéssim fer una història d'aquestes que sabem, i per fer-la per si, però llavors vaig veure que anava agafant cos i que de veritat tenia format de llibre ja, no? I vaig dir, doncs això s'ha acabat així. Vull dir. Com avançaves, aquesta persona doncs, va traspassar, però què millor un homenatge com aquest, no? Oh, i tant. Un llibre com aquest, tant, que a més, clar, s'explica una història una mica crua, no? Crua, sí, dura, molt dura, una vida singular i molt dura, però n'hi ha de vides així. Per cert, l'Antoni estarà signant aquest llibre, no? Sí, tant. Estaràs al Cople ple de Lletres? A la tarda al Cau, de 5 a 6, estarem al Cau, i després de 7:15 a 8:15 a la llibreria Gema, aquí el Més que Lletres, al carrer Volta. Molt bé, però qui el vulgui, jo tinc aquí un altre exemplar, qui vulgui que l'Antoni el signi, aquest llibre, i que el vulgui tenir doncs, a casa per llegir-lo, doncs que vingui cap aquí. La primera persona que vingui aquí
i vulgui aquell llibre, que vingui cap aquí directament, bueno, no sé si s'atrevirà massa a pujar a la tarima, però el primer que pugi, amb calma, tranquil·litat, doncs li donarem aquell llibre signat per l'Antoni. Per cert, Antoni, dèiem amb la Maria i la Marta abans doncs, que jo et burxaria, perquè sé que ja tens una segona novel·la mig escrita o totalment escrita o pensada. Si sí, quasi acabada, i esperem a veure si trobem algun editor per poder-ho fer, si no l'autoeditarem i a veure si surt per Nadal. Vinga, va, que burxo una miqueta, va. Que sabem que hi ha trets de Terrassa, no? Hi ha coses, sí, sí. Hi ha trets sobretot històrics de Terrassa, sí, sí. Parla d'un fet històric de Terrassa que la majoria de terrassencs desconeixem, però molt. Quin és? Ho sabrem més endavant. No vols desvetllar, Ho sabrem més endavant. Un fet històric de Terrassa, sí, eh? Sí, que és un, quasi bé diria jo, un perfecte desconegut. I amb anys d'antiguitat, vull dir, tenim temps d'haver-nos-ho mirat. I no hi ha cap editorial disposada? I s'han fet coses, però ho ha fet la gent tècnica, la gent entesa, la gent que són experts en el tema, però la majoria de la gent no ho desconeix i penso que convé que ho coneguem. Estarem pendents d'aquesta segona novel·la de l'Antoni, que ja veieu que li ha agafat fort, i aquí tenim ja una persona. Hola, què tal, com estem? Aviam, Antoni, ens posarem drets? Hola, què tal? Mira, seu aquí, Antoni, mira, ho farem bé això. Seu aquí. Jo aquí? Sí, sí. Mira, seu aquí al costat de l'Antoni, sí. Això mateix, molt bé. Clar, això no estava previst, Antoni. Clar, l'Antoni diu ara, aquí quin pollastre, perdoneu que he donat l'esquena. Cap problema. Et dius? Em diu Paqui. Paqui. Dius, molt bé. Què tal, com va aquesta diada de Sant Jordi? Paqui. Molt maca. Sí? Molt maca. Estaves per aquí passant i has dit, calla tu, que aquí em regalaran un llibre. Sí. No? Sí, sí. Molt bé. Has estat una mica pendent del que explicàvem de l'Antoni, del llibre de l'Antoni? Molt poc, una miqueta. Per això li regalem el llibre. I tant, el podrà llegir perfectament, perquè amb calma i amb tranquil·litat. I tant que sí. Vostè ho ha escrit? I tant. Sí, l'ha escrit l'Antoni López. Dedicarà el llibre per tu. Ara, molt bé. Perquè així d'aquesta manera doncs, ja el tinguis com un bon record. Ara mateix ho fem? D'acord? Ara mateix. Escolta, i Rosa te n'han regalat o no? No, encara no. Encara no? Encara no. Molt bé, i no tens a ningú que te la regali? Crec que no. No? Vaja, home, doncs això no. ho hem de buscar. Però si més no, ja tens el llibre. Exacte. Això ja tens el llibre. Moltes gràcies. No, a vostè, Paqui. Paqui. Molt bé, aviam que li posa l'Antoni. A veure. Són les dedicatòries, clar, no saps massa què posar, no? No, però ell són totes maques. Sí, què posaràs? Una cosa llarga, no? Llargota. Sí, aviam. Ah, la Paqui, has començat bé, Antoni? Sí. Ah, la Paqui. Ui, això és molt personal, Això no sé si llegir-ho, Llegint podràs viure altres... No ho digues. Ah, vides. Alta. Home, però això és maco. Molt bé, Paqui, a tu t'agrada llegir? Molt. Sí? Molt. Quins llibres llegeixes, més o menys? Quin tens ara a la tauleta de nit? A veure, jo leo más en castellano que en catalán, pero en catalán también me esfuerzo en leer. Molt bé, ja està bé. I en castellà? En castellano el último que me he leído era del Najib Mahfouz, del Premio Nobel egipcio, que era Hijos de nuestro barrio. Molt bé. Que me gustó mucho, me lo recomendaron y... I me lo leí. Doncs mira, és una recomanació que traslladem també als telespectadors de Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal de Terrassa. Mira, ja ho tenim. A veure. Mira, a la Paqui, llegint podràs viure altres vides. Sant Jordi 2004. Gràcies per llegir-me. Que mac, molt bé, gràcies. Antoni. Doncs escolta, moltíssimes gràcies, Moltes Antoni. Moltes gràcies. 14 he dit, què he dit? 4. He dit 4? No, 14. Moltes 14. Gràcies. 2014. No em facis massa cas a mi, Antoni, que no... Molt bé, doncs, Antoni i Paqui, moltíssimes gràcies per venir. Nosaltres seguim en directe aquí al Raval de Montserrat. Ja heu vist que estem molt ben acompanyats aquí de margarites, de flors i de roses i de gent. Necessitem gent que d'aquí una estona... Doncs jo, em podem portar un d'aquests nois joves, aviam? Si em permeteu. Aviam. Algú de vosaltres? No, tu, vine aquí. Aquesta noia. Vine, sí, tu vine. Sí, però ha de ser ara. Aviam, vine cap aquí. Què tal, com estàs? Diu, ara perquè m'escull a mi. Com et dius? Hayar. Vine cap aquí. Hayar, ho dic bé això? Sí. Hayar, molt bé. Quants anys tens? 14. 14. Poc tu pensaves que ara doncs, t'agafaria i pujaries aquí dalt, que sí? Sí. T'has quedat una mica sobtada, sí o no? Per cert, ja que li feu fotos, utilitzeu el hashtag Sant Jordi Terrassa, és important, eh? Sant Jordi Terrassa. Doncs bé, escolta'm una cosa, avui regalar una samarreta de Sant Jordi, però
per aconseguir-la hauràs de fer com una mena de gincana. Sí? Estàs d'acord? Sí. Molt bé. Saps que aquí baix hi ha una botiga que es diu Samarretes? Doncs tu baixa cap aquí baix, ara t'indicarem, baixes cap aquí baix, t'atures a la botiga samarretes, dius que vens de Canal Terrassa Vallès i et donaran una samarreta. Un cop te la donin, te la poses allà i vens cap aquí amb la samarreta, d'acord? Fem-ho així? Vale. Bueno, fes-ho rapidet, eh? D'acord? D'acord. Vinga, fins ara. Fem una pausa, de seguida tornem amb aquesta passió i espero que arribis, eh? Saps córrer, no? Vull dir, una miqueta... Sí. Vale, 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 és que s'ha quedat així com sobtada. Fins ara, fem una pausa i de seguida veiem a veure si s'ha posat la samarreta o no. Però posa-te-la allà, eh? Que si no aquí estem en un horari infantil i no... Vale. Vinga, fins ara. Vagi bé.